Bueno, s'ha acabat el partit amb victòria de l'Espanyol 69-45. Emma, com t'has trobat? Jo m'he trobat molt còmoda, l'equip m'ha donat molta confiança i per ser el primer partit, la veritat que molt còmoda. Jo crec que ha sigut un partit que l'hem dominat, sobretot des de la defensa, hem estat intensos tot el partit i crec que l'encert també ens ha acompanyat. M'ha sorprès aquestes cintes que fas quan ataques, que poses la pilota, m'ha sorprès. Això ho tens entrenat des de fa temps? Sí, Ho fas de és algo... petita? No, és algo que em surt bastant sol i com el Víctor em demanava que fes una jugada que havia de protegir la pilota i fins que ell no em deia no t'acaba, doncs és algo que utilitzo per protegir-me. Molt bé. Els tirs lliures, bé, no? Sí. És algo que aquesta temporada porto bona línia i esperem que sigui igual. I ara què? Ara, doncs, a seguir. Volem més i a seguir. I tu et trobes còmode amb l'equip Molt còmode, molt còmode. des del primer dia? Sí, des del primer dia d'entrenos em sento molt còmoda i el Víctor també em dona molta confiança i això m'ajuda molt. Molt bé, Emma. Pues felicitats pel debut a l'Espanyol i ens veurem un altre dia. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, s'ha acabat el partit amb victòria de l'Espanyol 69-45. Emma, com t'has trobat? Jo m'he trobat molt còmoda, l'equip m'ha donat molta confiança i per ser el primer partit, la veritat que molt